bloc Esgarrinxades utòpiques. Avui parlarem del cel no és per a tothom, de la Marta Rojals, publicat per Anagrama. L'autora de Primavera, Estiu, etc. i de l'altra, les seves dues anteriors novel·les, torna a proposar-nos un llibre de densitat emocional elevada i relacions humanes que ens enganxen de la primera a l'última pàgina. En aquest cas, la relació se centra en dues germanes bessones, aparentment diferents, i un germà més aviat poc comunicador. Ens trobem amb tot un ventall de personatges que convergeixen en les seves vides, entrant-ne i sortint-ne al llarg de la seva trajectòria i que seran els que marcaran el caràcter, sobretot, de les dues bessones. Crec que no m'equivoco si dic que allò que més marca aquesta novel·la és la capacitat estructural de la Marta Rojals per anar-nos donant la trama a petites dosis. Aquesta capacitat provoca com una mena de necessitat de continuar llegint pàgina rere pàgina i fins a les 600 que té la novel·la. Els fets que els passen als personatges no són extraordinaris més enllà de la quotidianitat. A qualsevol de nosaltres ens haurien pogut passar. El que ho fa apassionant no és tant la seva excepcionalitat, sinó la manera com els anem descobrint de mica en mica. En definitiva, aquesta és una novel·la de problemes quotidians, de passions amagades i de sentiments racionals que es teixeix fil rere fil.